exposat la Blanca, passo a desenvolupar a la continuació els interrogants que s'han exposat sobre l'article 4 de la llei de transparència, és a dir, sobre els responsables de la llei. Tot s'ha de dir que en certa pressió amb tantes preguntes que ha anat formulant i que no sé si les sabré respondre. La guia que abans ha presentat el secretari pretén estructurar aquest article prou complex en clau local. La meva exposició, com heu vist, l'estructuraré en els apartats següents. Primer, amb l'enumeració dels responsables que estableix l'article 4 de la llei, per una banda els càrrecs i per una altra banda els que no són els càrrecs, que com ja ha dit la Blanca són el personal al servei de les administracions públiques i els altres que determina la llei. En segon lloc, em centraré en determinar qui són els alts càrrecs de l'administració local, parlant de la transcendència de l'alt càrrec en la llei, en la regulació de l'alt càrrec en la normativa de règim local i en sistematitzar els alts càrrecs de l'administració local. I per finalitzar, entraria a determinar quina és la responsabilitat que correspon als alts càrrecs, fent una repassada molt breu respecte al codi de conducta, al règim d'incompatibilitats i les declaracions que aquests han de presentar. Una altra vegada traiem en pantalla l'article 4 perquè és hora d'anar-lo analitzant a poc a poc. L'article 4, en el primer apartat, enumera qui són els responsables del compliment de les obligacions establertes a la llei. I en clau local diu primer els alts càrrecs, el servei en el nostre cas de l'administració local de Catalunya. En segon lloc, el personal al servei de l'administració local i afegeix amb l'àmbit general. I en tercer lloc diu i també les persones que determina aquesta llei en relació a àmbits específics. L'apartat segon de l'article 4 només parla de qui té la condició dels càrrecs, els efectes de la responsabilitat amb el compliment de l'obligació que estableix la llei. I en l'apartat tercer de l'article 4, seguint la línia que exposava també la Blanca, quan parla de resta de responsables, entenem que per una banda fa referència al personal al servei de l'administració i per l'altra als altres en relació a àmbits específics, que en aquest cas la normativa reguladora de l'organització administrativa ha de determinar, en aquest cas, autoritats i òrgans responsables del compliment de les obligacions establertes per la llei. D'una primera lectura d'aquest article 4 podem extraure una primera conclusió. Sembla que la llei de transparència exigeix als alts càrrecs una responsabilitat més intensa en l'aplicació d'aquesta llei que no pas de la resta de responsables de l'article 4. I això de la lectura de l'apartat tercer. Perquè diu que una norma, la que regula l'organització administrativa de l'ens local, ha de determinar exactament, per tant, de forma clara i precisa, quines són les autoritats i els òrgans responsables, ja sigui amb el personal al servei de la corporació local o ja sigui amb les persones en aquests àmbits específics. I, en canvi, aquesta precisió no s'exigeix quan s'esmenten els alts càrrecs. De manera que per als que són responsables, no, els responsables que no són els càrrecs, u, s'exigeix que una norma ho reculli expressament, ja sigui amb el ROM, ja sigui amb una ordenança a l'efecte que s'aprovi, i en aquest punt cal tenir en compte que el que s'exigeix és una norma, per tant, ha de ser amb rang de reglament, en rang de reglament. I per altra banda, clar, el que diu és que amb precisió hem de dir exactament quin és l'òrgan responsable i l'autoritat. Les persones responsables seran els titulars d'aquests òrgans. Quines són les persones responsables que determina aquesta llei en relació amb els àmbits específics? Aquests no han de ser ni els càrrecs, no ha de ser personal al servei de la corporació local i la llei penso que no és prou clara, com abans he exposat, per determinar quines són exactament aquestes persones i què hem d'incorporar amb aquesta ordenança local que hem d'aprovar. En aquest cas pot ser il·lustratiu el preàmbul de la llei quan disposa. Diu, cada cop és més estès que activitats públiques o d'interès públic siguin desenvolupades per agents privats. Doncs ens hem d'anar a veure a determinar qui són aquests agents privats. El que passa és que, clar, per determinar-los hem de fer una recerca al llarg de l'articulat de tota la llei i hem d'anar, bueno, esbrinant una mica com un plan detectiu. Aquí hem ressenyat uns quants articles que pot ser de guia. Tenim primer l'article 3.2, que estableix que el compliment de les obligacions establertes per aquesta llei l'ha de fer efectiu l'administració responsable, però les persones i les entitats privades, no, de l'article 3.1 i 3.de han d'informar l'administració de certes activitats. Per tant, de l'article 3.2 ens recondueix a l'article 3.1 i 3.de. La lletra D
fa referència a persones físiques o jurídiques que exerceixen funcions públiques o potestats administratives, que presten serveis públics o que perceben fons públics, és a dir, subvencions, per a fer funcionar o per a dur a terme llur activitats. I la lletra E fa referència a persones físiques o jurídiques que duen a terme activitats qualificades legalment com serveis d'interès general o universal. Determinar qui són aquestes persones i aquestes entitats privades és rellevant perquè són subjectes a infraccions, perquè quan la llei de transparència regula el règim de sancionador també els afecta. I caldria anar-nos a veure a l'article 80 de la llei quan esmenta que són responsables d'infraccions persones físiques i jurídiques, a què fa referència l'article 77, a l'apartat 1 per al tema de les obligacions de transparència i a l'apartat 3 per al tema del bon govern. Doncs reconduïm a l'article 77.1b i fa referència a l'article 3.2, que com que ja hem vist abans, ens hem de reconduir amb l'article 3.1 i 3 d'EI. Però també tenim l'article 77.3, les lletres E i F, que per una banda fa referència a contractistes i persones beneficiàries, però per altra banda també fa referència als grups d'interès. Per tant, els grups d'interès també és un col·lectiu que està afecte a tenir responsabilitats. De tot plegat, el que se'n desprèn és que la llei és poc precisa. Hi poden haver potser altres articles i amb determinació de persones. Però en tot cas, cal anar sempre a l'apartat tercer de l'article 4. Cal una ordenança que ha d'establir expressament qui són aquestes persones i qui són exactament els òrgans responsables. Seguidament entrarem ara a parlar dels alts càrrecs. La llei enumera qui són els alts càrrecs i pel que fa a l'administració local diu que tenen la condició dels càrrecs d'acord amb el que s'estableix la legislació de règim local i els efectes d'aquesta llei. Primer, els representants locals, els titulars d'òrgans superiors i directius del servei de l'administració local i els titulars o membres d'òrgans i els càrrecs directius del servei dels altres organismes públics a què fa referència l'article 3. La llei posa un èmfasi especial en la figura dels alts càrrecs i, de fet, hi dedica tot un capítol sencer només amb el codi de conducta, regular el codi de conducta dels alts càrrecs. El preàmbul de la llei també, en aquest cas, centra molt la idea de l'alt càrrec i és a través d'aquest paràgraf que he assenyalat aquí que es desenvolupa al llarg de tota la llei les obligacions que bàsicament tenen els alts càrrecs. Trobem els principis de bon govern, codis ètics i de bona conducta, el principi de publicitat de les activitats, béns i interessos dels alts càrrecs, l'obligació d'observança del règim d'incompatibilitats, etc. Per tant, creiem que quan la llei de transparència regula els alts càrrecs, ho fa des de dos vessants. Una primera vessant, que és l'alt càrrec com a servidor públic, aquell que té l'obligació de fer complir les obligacions de transparència, de publicitat activa, i les obligacions de dret d'accés a la informació pública, que és la publicitat passiva, però també hi ha una vessant de la llei que tracta l'alt càrrec com expressió de bon govern. I és llavors quan li recauen totes les obligacions de subjectes al règim d'incompatibilitat, de declaracions, etc. Tornant al que disposa l'article 4, aquest article fa una al·lusió clara a la legislació de règim local. Però quina és aquesta legislació de règim local? Abans d'exposat, si ens fixem en l'Administració General de l'Estat, fa molt poc ha tret una llei, la llei 3/2015 de 30 de març, que determina exactament qui són els seus alts càrrecs. Però clar, aquesta llei no és aplicació al món local. I si pel que fa a la Generalitat de Catalunya, també s'ha dit a l'article 2 de la llei 13/2005 també especifica qui són els seus alts càrrecs, però tampoc no és traslladable a l'administració local, tot i que pot ser un indicatiu per a aquells municipis que tenen una complexitat o que té una dimensió ja bastant reconeguda. Però el problema de l'administració local és que l'administració local està formada per moltes administracions. Tenim municipis, comarques, diputacions, tenim l'àrea metropolitana, tenim mancomunitats i a més cadascuna d'elles doncs, té una sèrie de característiques, de funcions, presten serveis de diferent àmbit. S'ha de dir que dels 947 municipis de Catalunya, 737 tenen més de 5.000 habitants i només 23 en tenen més de 50.000. Per tant, també s'ha de relativitzar la problemàtica de l'alt càrrec perquè molts municipis doncs, no tindran aquesta problemàtica dels alts càrrecs així d'entrada.
Bueno, parlar doncs, del càrrec en cadascun dels ens locals és complex, vista la varietat que hi ha, però aquesta complexitat s'agrava quan ni la llei de bases ni el terrafòs defineix qui són exactament els alts càrrecs. La guia doncs, el que ha intentat és sistematitzar els alts càrrecs locals d'acord amb un esquema que s'exposa seguidament i en base a certs articles de la llei de bases i del terrafòs. Pel que fa als municipis, podíem parlar de tres nivells. Un primer, que són els representants locals, que seran l'alcalde i els regidors, tots. Un segon nivell, que són els titulars dels òrgans superiors i directius d'acord amb la legislació de règim local. Com a òrgans superiors està l'alcalde o el regidor titular de competències delegades. Per tant, són representants locals que, a més, detenten d'una direcció, una de direcció d'un àmbit de govern. I també hi ha doncs, els titulars d'òrgans directius i per poder-los determinar i definir ens han d'anar a la disposició addicional 15a de la llei de bases. Aquesta disposició en concret estableix, i per al que ens interessa, diu, tindran la consideració de personal directiu els titulars d'òrgans que exerceixin funcions de gestió o execució de caràcter superior, ajustant-se a les directrius generals fixades per l'òrgan de govern de la corporació, adoptant aquest efecte les decisions oportunes i disposant per això d'un marge d'autonomia dins d'aquestes directrius generals. Per tant, creiem que així de partida en cap cas s'inclouen ni caps de secció ni caps de servei, perquè el que tracta és un càrrec directiu superior, diu, empresa de decisions oportunes, per tant, no només amb un criteri de legalitat, sinó amb un criteri d'oportunitat i, a més, amb autonomia. Pel que fa als municipis de gran població, l'article 130 de la llei de bases ho estableix clarament. Diu, són titulars els òrgans directius, secretari, interventor, titular de l'assessoria jurídica, el titular de l'òrgan de gestió tributària, el titular de l'òrgan de suport de la Junta de Govern local, així com coordinadors generals, directors generals i assimilats. Pel que fa a la resta de municipis de règim comú, tots menys Barcelona i Hospitalet, cada ajuntament ha de determinar, d'acord amb el seu reglament d'organització pròpia, el personal directiu propi, si en té. I això ens remet a l'article 306 del terrafòs de la llei municipal. Aquest disposa que el ple, a proposta de l'alcalde, pot nomenar personal directiu quan la complexitat dels serveis de l'ens local ho requereix. Si és més d'un, ha de determinar-se la branca o el servei que queda sota la seva adreça. En els municipis de règim comú, després d'analitzar a l'hora d'establir la guia, ens vam establir a veure si els funcionaris d'habilitats nacionals són o no són els càrrecs. Perquè en els municipis de gran població ho són, però no, una mica la problemàtica estava amb la resta de municipis que ho són o no. Creiem que no. Una cosa és que un funcionari d'habilitat nacional pugui tenir, a més, la direcció d'un òrgan, per tant seria un alt càrrec, però pel fet de ser un funcionari d'habilitat doncs no tindria la consideració del càrrec. Si baixem a aquell tercer nivell, considerem que són els càrrecs titulars o membres d'òrgans de govern i càrrecs directius del servei dels òrgans públics a què fa referència l'article 3 de la llei, és a dir, el que entendríem com a administració institucional. I en aquest punt és important tenir en compte el que disposa la llei amb l'article 9.1.f, on l'ens local ha de fer pública la seva relació dels càrrecs. I això ens pot ajudar la lectura de les lletres A i B de l'article 9. La lletra A disposa que la descripció de l'organització de l'administració i dels organismes i ens públics vinculants o dependents i també de les societats, fundacions públiques i consorcis s'han de publicar. I a més, també s'ha de publicar l'estructura organitzativa interna de l'administració i dels organismes i entitats a què fa referència la lletra A, amb identificació dels responsables i publicant el perfil i la trajectòria professional. De manera que l'ens local ha de determinar quins són els seus organismes i ens dependents, ha d'identificar quins són els seus titulars i els càrrecs directius de cadascun d'ells, i aquests creiem que són els responsables als efectes de l'article 4 de la llei. Pel que fa a l'Ajuntament de Barcelona, la Carta Municipal de Barcelona, la llei 2298, ja marca aquelles persones que es poden considerar els càrrecs i per tant no ens detendrem. A més, l'Ajuntament de Barcelona ha publicat amb la seva web, amb l'apartat de transparència,
la relació d'òrgans superiors i llocs directius de la seva administració, a més en noms i cognoms. Per tant, per als municipis que tenen una complexitat ja gran, pot ser una guia a veure el que ha fet l'Ajuntament de Barcelona. Pel que fa als consells comarcals i a les diputacions, es reproduiria el mateix esquema bàsicament dels municipis de règim comú, amb unes peculiaritats. Evidentment, els representants locals seran els membres del ple del Consell Comarcal i de les diputacions. Pel que fa als titulars d'òrgans superiors i directius del Consell Comarcal, hem de tenir en compte el gerent, que està regulat a l'article 16 del text refós de la Llei d'Organització Comarcal. I pel que fa als titulars d'òrgans directius de les diputacions, cal tenir en compte l'article 32 bis de la Llei de Bases incorporat per l'Arsal, ja que determina qui té la condició de personal directiu i amb la lectura, no, d'aquest article. Una vegada que hem sistematitzat els alts càrrecs locals, cal determinar el grau de responsabilitat de tots ells, quines obligacions i deures tenen segons la Llei de Transparència. Per tant, creiem que cal respondre a les preguntes següents. Què significa ser el càrrec responsable? És a dir, tots els alts càrrecs responsables enumerats amb l'article 4 tenen les mateixes obligacions respecte de la llei? I per analitzar en aquest punt hem d'anar a cada àmbit de la llei, en l'àmbit de transparència, en l'àmbit del dret d'accés a la informació pública i en la matèria de bon govern. Llavors, considerem que qui tingui la condició dels càrrecs no significa que han d'assumir per igual les responsabilitats de complir tots els deures i obligacions que disposa la llei. És a dir, no tot el càrrec ha de tenir la mateixa càrrega de responsabilitat. Depèn de cada càrrec, de les competències que assumeixi en les matèries objecte d'aquesta llei i dels àmbits que regula aquesta llei. I és important tenir-ho en compte a l'hora de modular el règim sancionador que s'estableix. Pel que fa al deure i les obligacions que disposa la llei sobre transparència, el que abans hem anomenat publicitat activa, allò que s'ha de publicar, de partida la llei diu que l'ens local ha de fer pública la informació prevista en els articles 8 a 15, a les webs pròpies i amb el portal de transparència de la Generalitat i amb el portal de transparència que potestativament cada ajuntament pot crear. I pel que fa als deures i les obligacions que disposa la llei sobre el dret d'accés a la informació pública, el que és la publicitat passiva, l'ens local ha de subministrar aquesta informació en els termes que disposa la llei. Centrant-nos en els municipis de règim comú, ni les lleis de transparència, ni la catalana, ni l'estatal, ni la llei de bases, articles 21 i 22, ni el text refós, articles 52 i 53, no preveuen expressament ni a l'alcalde ni al ple l'atribució d'aquestes competències. Per tant, abans exposat, serà l'alcalde qui té la competència sobre aquesta matèria d'acord amb la lletra U de l'article 53 del text refós i en el mateix sentit d'acord amb la lletra S de l'article 21 de la llei de bases. Perquè la lletra U disposa que correspon a l'alcalde les altres atribucions que expressament li atribueixen les lleis, que no seria el cas, i les que la legislació assigna al municipi i no atribueix a altres òrgans municipals, que aquest sí que seria el cas. Si bé, com ja s'ha dit, es pot acordar una delegació expressa cap a l'alcalde cap a altres òrgans i el cartipàs doncs, és l'instrument idoni. Pel que fa a les obligacions dels alts càrrecs en l'àmbit del bon govern, podem dir que la responsabilitat prové per ser qui són, per ser alts càrrecs. Per tant, afectarà a tots els alts càrrecs, els que siguin òrgans superiors i de direcció, però també els alts càrrecs que són els representants locals, per tant, tots els regidors d'un ple. Per tant, com a expressió de bon govern, i recordant el que deia el preàmbul de llei, tots els alts càrrecs es troben subjectes a codis de conducta, subjectes a donar publicitat de les activitats, béns i interessos i subjectes a observar el règim d'incompatibilitats, entre d'altres. En aquest apartat no m'estendré perquè crec que en ponències posteriors es desenvoluparà el bon govern, però sí donar quatre idees. La primera és respecte al codi de conducta. La llei estableix directament uns principis ètics i unes regles de conducta dels alts càrrecs, que són els que preveu l'article 55, apartat 1. Aquest apartat 1 conté un llistat de principis molt extens. Però el que és més important de tot és que l'article obliga a que tots els ens locals han d'elaborar aquest codi de conducta dels seus alts càrrecs. I quin ha de ser el contingut d'aquest codi de conducta? Doncs, evidentment, concretar i desenvolupar l'apartat primer de l'article 55, però també establir d'altres addicionals, per tant, l'article és un article de mínims. També diu la llei que ha de determinar les conseqüències d'incomplir-los sense perjudici del règim sancionador establert per aquesta llei.
I aquest aspecte s'ha de contrastar amb el fet que el Codi de Conducta no té valor normatiu, és a dir, no té la naturalesa de reglament, cosa que pot sobtar si tenim en compte que ens estan dient que s'hi han d'establir conseqüències de l'incompliment, per tant, és el que anomenem sancions. Ens porta una mica, teníem el dubte de valorar jurídicament què és el Codi de Conducta. És un reglament? No. O és una mena de document amb clàusules d'adhesió? Tampoc, no queda clar. El que sí que està clar és que l'article 78 de la Llei de Transparència considera una infracció greu incomplir els principis de bona conducta establerts per les lleis i també pels codis de conducta. I com a pauta, el Codi de Conducta creiem que hauria de distingir doncs, dos àmbits diferenciats. Un, per als alts càrrecs que són càrrecs electes, els representants locals, i els altres, els alts càrrecs que són titulars d'òrgans superiors i directius. Tenint en compte algunes referències de dret comparat i de la Unió Europea, un dels elements centrals del Codi de Conducta és la regulació del conflicte d'interessos. Aquesta qüestió està recollida avui amb la Llei Estatal 3/2015 pel que fa a l'administració de l'Estat, però clar, no s'aplica a l'àmbit local. Però és un referent a tenir en compte, perquè aquesta llei regula els conflictes d'interessos amb el títol segon, però ho fa, a més, en un marc, en un sistema normatiu més integrat que inclou tots els aspectes relacionats amb l'estatut de l'alt càrrec. Per tant, criteris de nomenament, exercici del càrrec, incompatibilitats, que és una guia a l'hora d'elaborar aquest codi de conducta. També hem dit que l'article 56 disposa que els alts càrrecs, per tant tots els de l'article 4, estan subjectes al règim d'incompatibilitats i subjectes a les declaracions d'activitats, béns patrimonials i d'interessos. Això diu que establerts per la legislació específica i cal pensar quina és aquesta legislació específica. Considerem que aquesta legislació és la LOREC, la Llei Orgànica 585, de règim electoral general. És la llei de bases, ho trobem a la disposició addicional 15a i amb l'article 75, apartat 7 i 8. Es complementa amb el ROF, el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic dels Ens Locals, i també forma part la llei estatal 5384, de 26 de desembre, d'incompatibilitats del personal al servei de les administracions públiques, perquè la llei de bases n'hi fa referència. La LOREC afecta únicament a representants locals. La llei de bases i el reglament, el ROF, afectarà a tots els alts càrrecs de l'article 4. I la llei 5384 afectarà els alts càrrecs que, a més, són empleats públics. L'article 56, apartat 2, també regula el registre de declaracions d'activitats dient que és un registre que és públic i afegeix que s'ha de fer pública una declaració que indiqui la situació patrimonial dels alts càrrecs. Això sí, no s'ha d'incloure dades de localització ni les que siguin necessàries per a salvaguardar la privacitat i la seguretat dels titulars. Un cop més, la llei remet a la normativa específica i creiem que aquí hem d'anar a la disposició addicional 15a de la llei de bases, que va ser modificada, com sabeu, l'any 2008 i que el que fa és ampliar les persones obligades a presentar aquestes declaracions al règim d'incompatibilitats. La disposició addicional 15a diu que membres electes, personal directiu i funcionaris amb habilitació de caràcter estatal, ara nacional, nomenats per lliure designació, són els obligats. La dificultat està en que la disposició addicional 15a parla d'òrgan directiu o personal directiu, però no parla del càrrec. Per tant, creiem que a la vista de l'article 56 de la Llei de Transparència, tots els alts càrrecs de l'article 4 ara estan subjectes a les obligacions sobre el règim d'incompatibilitats i de declaracions que abans hem explicat. Per tant, fent un resum sistemàtic, per a municipis de règim comú serien alcalde i tots els regidors com a representants locals, titulars d'òrgans directius definits a l'article a la disposició addicional 15a, si així han estat nomenats expressament d'acord amb el 306 del Terrafós de la Llei Municipal, i titulars o membres d'òrgans de govern i càrrecs directius als serveis dels organismes públics enumerats a l'article 3 i que l'Ajuntament prèviament els ha hagut de relacionar amb aquella obligació de publicar que s'establia amb l'article 9.1, lletra A i B. I bé, aquí s'acabaria la meva exposició. Gràcies.